Camila, saps? No el tenim penjat aquí, no el tenim, però... Després us ensenyaré aquí, la cara del senyor Camil Sancens. Qui se'n recorda del concert que ens va fer el senyor Camil Sancens? Dels animals. Dels animals, però què? Dels animals què? La selva? Sí. Selva dels animals? Sí, aquí, al lleó. Però com es deia el concert? El carnaval dels animals. El carnaval dels animals. I dintre del carnaval dels animals, en aquest concert, hi ha diferents fragments. Nosaltres l'altre dia vam escoltar el fragment del... Lleó. Del lleó. Us en recordeu que el lleó ensenyava les seves ungles. I després obria la boca. A veure, al màxim, sense que s'ho dic, que sapigueu. Aviam un pol, si se pot obrir la boca com un lleó. I m'ensenyeu les ungles, aviam si feu por de bon matí. Ostres, Déu-n'hi-do, fa encara por, Feu una miqueta de por. Ho provem, ens preparem. Ens entrem la cara. Ens anem a la festa? Aquesta vegada més animals, no? No sé si en vindrem més, ho provaré. Anem a la festa? Vinga, que us heu parat, eh?